veure, primer de tot el que veiem és que la sentència està al caure i com va passar l'1 d'octubre, doncs uns dies abans s'ha de crear un estat d'alerta, s'ha de crear un estat de por, s'ha de crear un estat que, no, que generi aquesta sensació que el tema està descontrolat i que sembla que aquest moviment pacífic i democràtic, com s'ha comportat sempre, doncs resulta que s'està convertint, sembla, en un estat terrorista. Però parlem de fets, no? I parlem del que ha anat passant. Adrià Carrasco, per exemple, porta 531 dies vivint a Brussel·les per una condemna, no? Per una acusació, disculpeu, per una acusació de terrorisme que després només ha quedat en desordres públics. Què passa? Que acusar de terrorisme en aquest país surt gratuït. A tu t'acusen de terrorisme, després t'escapes perquè t'estan acusant d'una cosa totalment sobredimensionada, te'n vas i quan llavors et diuen no, al final només és per desordres públics. Ah, perdó, però ja havien enviat l'helicòpter per detenir-te, ja t'havien muntat tot l'espectacle davant de casa amb 5 furgones. Però després d'això, resulta que si vols tornar et diuen no, clar, però tu vas marxar. Per tant, ara te n'aniries a presó preventiva per culpa de la fuga. Número 2, Tamara Carrasco se l'acusa de terrorisme, s'està no sé quants mesos a Viladecans confinada en el seu... Això per haver-li trobat una escareta, recordem, un xiulet i uns cartells. Això és el terrorisme aquest del que parla l'Estat. Punt 3, fet número 3, Jaume Matamala, senador de Junts per Catalunya, fins a dia d'avui, avui es desgelen les Corts, què passa? Aquesta persona s'ha de tornar a l'exili perquè resulta que perd la immunitat. Això és ara mateix on ens trobem aquest estat espanyol, aquest estat de dret de què ens parlàvem. Amb una presumpció d'innocència que ni per part dels mitjans ni tan sols per part dels partits polítics s'està respectant. O sigui, aquesta Constitució que tant defensen té un article 24.2 que parla de la presumpció d'innocència. No s'està respectant. No s'està respectant el dret de manifestació. No s'està respectant el dret de manifestació. No s'està respectant el dret d'associació. I per altra banda, Carles ens parlava, ostres, no, jo no acuso de res ja, però parles de suposades fonts de dins de la policia en què estàs vinculant grups terroristes internacionals amb moviments, ara mateix, que de moment no hi ha cap altra prova que siguin pacífics i democràtics. I que l'única cosa que hem pogut veure avui, gràcies a les xarxes, perquè clar, si fos per la informació que se'ns dona des de la Guàrdia Civil, és que resulta que hi ha gent que se'ls està acusant de tenir bombes quan resulta que formen part de colles de diables.